La Fiscalia Anticorrupció ja ha acusat formalment l'expresidenta del Parlament i del Consell, Maria Antònia Munà, en el cas Can Domenge. Li demana 6 anys de presó per prevaricació i frau, el mateix que demana per als exconsellers Miquel Nadal, Bartomeu Vicenç i Miquel Àngel Flaquer. Munà i Nadal s'enfronten a una altra petició de 6 anys per una peça separada del cas maquillatge. Maria Antònia Munà ha declarat 2 vegades per Can Domenge. El novembre de 2008, en el Tribunal Superior, va defensar la venda del solar públic. El juliol passat, i ja fora de la política, en canvi, va desvincular-se de l'execució del projecte. En responsabilitzar l'exconseller Miquel Nadal, que per contra la va assenyalar a ella. Tant el jutjat d'instrucció com la fiscalia ja han trobat indicis suficients que Munà i els exconsellers Miquel Nadal, Bartomeu Vicenç i Miquel Àngel Flaquer haurien prevaricat i defraudat el Consell. Haurien fet en vendre Can Domenge a la promotora Sacre Saferratur per 30 milions d'euros, en comptes de Núñez i Navarro, que no faria el doble. Així mateix, se'ls acusa de revelació de secrets, ja que els dirigents de Sacresa haurien rebut informació privilegiada. Nadal es va reunir amb ells mesos abans de la convocatòria del concurs. La Fiscalia demana 3 anys de presó per home per Munà, Nadal, Vicenç i Flaquer per revelació de secrets i 3 més per frau a l'administració. El fiscal Joan Carrau no acusa finalment de malversació, però sí ho fa l'altra acusació que ha presentat escrit, la particular del Consell de Mallorca. Suma en total una petició de pena de presó de 9 anys per cadascun dels principals acusats. També es demana que vagi a judici el màxim accionista de Sacresa, Román Sanahuja, a qui s'acusa dels mateixos delictes. Miquel Nadal i Maria Antònia Munà ja s'enfronten a una altra petició de 6 anys de presó per una peça separada del cas maquillatge, la del presumpte desviament de 240.000 euros públics destinats a un programa de ràdio. L'expresident d'Unió Mallorquina i un dels màxims responsables de Convergència per les Illes, Josep Melià, no ha volgut opinar sobre l'acusació a Munà. Volia demanar una reacció a la petició del fiscal de 6 anys que són de presó, la senyora Munà, pel tema que en domina. No tenen res a dir. Els dirigents del seu expartit? No tenen res a dir. No. Tema poc interessant. Molt bé, el tema de la modificació del reglament